La democràcia és un concepte absolut i irreversible. Com vos us explicaria jo? Mireu, ara m'entendreu. Mos pot ser de ganes un mitjó. Aquí tenim un mitjó blanc, no és vera? D'acord? I dono, aquí tenim un mitjó negre. Fàcil, no? I doncs, mireu, aquesta és la manera d'il·lustrar el concepte reversible. Defensar una cosa i la contrària simultàniament, en el mateix temps. És un oxímoron, una realitat que s'anella a si mateixa. Com ella, quan diu en la seva botxa petita i el seu nas llargarut. No ho entenc. Els docents fan una batalla política i simultàniament en el mateix temps fan una batalla per defensar els seus interessos corporatius, els seus privilegis. Docents, ni que fossin 100.000. El gobierno es el que define la legislación en materia educativa. Y los profesores lo que tienen que hacer es cumplir la materia legislativa. Y si no les gusta que se presenten a las elecciones... Usted sabe que los profesores que no están a favor ni de acuerdo con el trilingüismo argumentan que en el programa electoral del Partido Popular se hablaba de consenso. Yo le doy la palabra y cambiamos de tema. Le doy la palabra para que responda a esto y cambiamos de tema. Pero mire, ¿cómo puede haber consenso en una parte de la comunidad educativa que lo que te dice es que simplemente quiere educación de calidad i en català? El president sap que governa només amb el suport del 27% del cens. Això és resultat d'una matemàtica perversa. Matemàtica que li agradaria aplicar-nos a nosaltres si ens presentéssim a eleccions. A ell, la democràcia i la participació li molesten. Per això governa a cop de decret llei i no sap ni què és fer una consulta amb un referèndum. Tampoc li hem sentit lamentar-se per la poca participació en els comicis autonòmics. El que li agradaria és tenir-nos a casa, calladets, i només participant un cop cada 4 anys per les eleccions. Però les assemblees de treballadors i treballadores, les associacions de mares, de pares, les organitzacions socials, estan fetes per participar dia a dia. Lo nostre. Lo nostre. Volen votar? Aquests que se queixen? Podem anar a les eleccions? Podem votar? Votem, jo som demòcrata. Democràcia, majoria, minoria, majoria, minoria. Votem. No m'agrada la gent que opina. Calladito estás más mono. ¿Por qué no te callas? ¡Tachán! Y vuelta al ruedo.